Tal com apuntava la nostra presidenta Sílvia Orriols en la seva felicitació de Nadal, el dia 27 de desembre va fer 2 mesos de la fundació d'Aliança. Des d'aquell dia ens hem extès territorialment arreu de Catalunya i hem vestit una força capaç de no ser una veu simbòlica, sinó de canviar una realitat que avui en dia ens condemna com a poble. Naixem per governar i per guanyar. Tal com vosaltres sabeu i compartim, naixem per declarar i executar la independència unilateralment. Naixem per salvar el català tot fent-lo indispensable per desenvolupar-se a Catalunya. Naixem per frenar i integrar la immigració legal. Naixem també per repatriar la immigració il·legal. Naixem, en definitiva, per apujar els sous als catalans, tot apostant per una economia de mercat competitiva i per la reindustrialització del país. Per a fer aquest ambiciós projecte, comptem amb una estratègia per fer-ho tot de manera solvent i pautada i així repetir l'èxit de Ripoll arreu de Catalunya. Seguirem el nostre propi calendari. Centrarem tots els nostres esforços i recursos en crear un partit fort i arrelat a Catalunya. Un partit que compti no únicament en seccions locals, sinó també amb representants en ajuntaments arreu del país. Per això ens centrarem únicament en les properes eleccions municipals i així ho ha votat un 80% de la nostra militància. Res més, moltes gràcies i visca Catalunya rica, lliure i plena.